Després d'aquesta breu pausa, reprenem la segona entrevista al candidat a l'alcaldia de Lloret de Mar, que tindrà una durada com l'altra de 30 minuts, de mitja hora. Aquí el que volem és saber-ho tot de cada alcaldable, qui és, què vol, a què aspira, què destaca del programa electoral i si ja té clar algun pacte amb altres formacions. Ara tenim als estudis l'Àlex Maset del PIAI, Partit Independent d'Acció Innovadora. Molt bon dia, Àlex. Àlex, i gràcies per ser aquí. Molt bon dia. Primer de tot, com estàs? Com t'has llevat avui? Què necessites per activar-te al matí? Home, un bon cafè. Sí, no? En aquest cas avui he escollit un cafè que és més potent. El cafè a la dutxa, això segur. I després mirar les plantes del jardí, una miqueta, 2 minuts. I sabem que has fet una cosa just abans d'aquesta entrevista. No sé si ho podem explicar. Sí, bueno, això és un ritual d'excel·lència. El ritual d'excel·lència és per generar un estat intern òptim per executar, per fer allò que un vulgui fer amb tota la intenció i tota la seva atenció. I com ho has fet, això? Què has fet? Pues he pres una cadira, m'he sentat, he respirat, he posat l'atenció en mi, he visualitzat una miqueta tota l'entrevista, els punts, i ja està. I connectar-me. I a punt. I a punt, sí, acceptant totes les possibilitats, que em preguntis coses que no et sàpiga respondre, que em preguntis coses que m'apassioni, sorpreses, és sostener lo que hay. Evidentment no està tot en mi, i els directes tenen això que és bonic, l'espontanietat i fets que passen, no? És el que es busca, també, Àlex. Podré parlar de tu a tu amb una conversa tranquil·la, reposada i també amb aquest punt espontani, que crec que diu molt, no?, de cada candidat o de cada cap de llista. Si et sembla, abans de començar et presentem breument amb 4 ratlles. Àlex Maset, vas néixer l'any 1982 a Girona. Estàs casat amb la regidora Mònica Conill, que la coneixem molt bé, i teniu 2 fills. Llicenciat en Psicologia per la Universitat de Girona, psicòleg clínic, cofundador de l'Escola Vella d'Intel·ligència Emocional, docent, conferenciant, amb més de 10 anys d'experiència en el camp de la salut. Vols afegir alguna cosa en aquesta presentació, en aquest currículum? Bueno, jo vaig començar la carrera més tard, poder de lo que seria la data establerta, i vaig passar per molts oficis, des del teixit associatiu, el teixit de la indústria, al camp, en el comerç, en el tu a tu en un mercat, i vull considerar que la part de la meva biografia de vida, hi ha molts elements que han sumat amb el que soc actualment, no? El fet de ser psicòleg, cosa que casualment també és la candidata anterior, creus que et dona avantatge com a candidat? Te pot donar alguna informació respecte a altres rivals, per exemple? A veure, un mecànic, quan escolta un cotxe, escolta quina pot ser la seva dolència o quina incidència pot tenir aquell motor només pel soroll. Llavors, si el meu dia a dia és observar les persones, per dir-ho d'una manera, no és un tema d'avantatge, però d'ofici, pot haver-hi matisos d'observació de la conducta de l'altre, que poder l'altre pot no tenir-ne consciència i poder jo sí, però ull, el camp de la gestió política per mi és nou, i com a aprendiz de la vida aquest àmbit també ho he de fer molt de cautela, respecte. Ahir vaig desitjar bona campanya a la gran majoria dels candidats, i des de la proximitat i el respecte anem fent, no? Vull dir, no, una cosa és el meu ofici privat i altra cosa en aquí. Evidentment, l'energia de PIAI va molt enfocada a la salut comunitària, perquè la clínica sí que m'ha ensenyat que patim molt, el ser humà pateix. I llavors, evidentment, això apreta i molt a generar una societat feliç, i això és una necessitat, i no és una invenció, és una necessitat. I l'OMS també hi posa dades, que si no hi fem alguna cosa ens anem apagant i ens anem consumint. I això és una necessitat que jo no puc permetre'm estar en un despatx amb una sola persona, quan podem generar dinàmiques que puguin disfrutar-les, viure-les, gaudir-les una comunitat. Això és una responsabilitat que sento. Àlex, com dius tu, et presentes per primera vegada a Lloret de Mar i ho fas amb un partit nou que és el PIAI, Partit Independent d'Acció Innovadora. D'on ve el nom, PIAI?
A veure, el nom, feia falta un nom per constituir el partit i en aquell moment les idees i el temps anaven una mica renyides. Com que els nostres fills i els nens estan més evolucionats que nosaltres, en aquest cas la meva filla verbalitzava PI des de feia molts mesos, no tenia cap connexió lingüística amb res i vaig dir, no sé, PI, vale, partit independent, acció innovadora, perquè jo vull accions, vull que sigui una cosa proactiva, activa, acció, no vull tant de diàleg i més fets. I les sigles me les va regalar la meva filla, que està més evolucionada que nosaltres, perquè és un tema generacional. Que és molt petita, quants anys té? 2 anys. 2 anys. Vull dir, per fer aquest apunt, 2 anys. I llavors les paraules doncs les vàrem anar afegint, no? El tema de renovació, acció, innovació, plantejant-se què es pot millorar, més eficiència. Això és l'energia que porta aquest projecte. És un partit independent, però no independentista? És un partit independent, però no independentista. És un partit plural que engloba persones d'ideologia. Si ens en anem, fem un pas enrere a la línia clàssica, aglutinem persones que se'n van cap a la dreta, hi ha persones que se'n van cap a l'esquerra, hi ha persones que se'n van al mig. Al final és un projecte plural, respectuós, inclusiu, i hi ha propostes que podríem dir-los conservadores, o quan jo dic que hi ha polítiques socials actives, algú podria dir, ostres, és que no, hi ha d'haver un retorn a la comunitat i s'ajuda per aquí i es retorna per allà. Això és de dreta o d'esquerra? Bueno, és que el PI té una dificultat real de ser classificable en aquesta línia, perquè és com voler posar una tele plana en un lloc on hi havia una tele amb cul. O sigui, no té lloc. Llavors, sobre l'independentisme, evidentment és un fet que a nivell de la comunitat està actiu, és vigent, i el que nosaltres considerem com aquesta qüestió i d'altres qüestions de major envergadura, considerem el criteri del ciutadà. Què vol dir això? Criteri del ciutadà vol dir que donar el criteri del ciutadà vol dir que pot participar de manera activa a decidir què és el que vol. Quan són qüestions municipals o d'estat o de país o sobre el territori o sobre la comarca, el poble ha de poder dir de manera democràtica, evidentment. Si tu em dius cops de pal o respecte amb una butlleta, clar, és una butlleta, jo no te lesiono, jo vull una butlleta. Els cops de pal també és una altra imatge de passada. Sí. Àlex, en una de les presentacions que vau fer vas definir la candidatura que t'acompanya, la gent que va amb tu a la llista, de molt heterogènia. Explica'ns qui va amb tu en el PI. Qui va amb mi, bueno, ja tenim l'Encarna Fernández. L'Encarna Fernández és una dona activa, mama, docent, ha estat molts anys en una escola d'aquí del municipi, ara està orientant en tema de joves. Llavors la part d'educació, li fascina també el camp de la neurociència, la innovació pedagògica, i és activa, i la seva energia, qui la coneix, brilla. Vull dir, encara que sigui de nit, aquesta noia brilla. Per tant, hem de començar per persones que brillem o que tinguem energia i pulsió per generar contagi a la resta dels ciutadans i del barri, no? Llavors tenim en Juan Bautista Casina, un home veterà. Sí que tenim les nostres coses, però clar, ens portem 20 anys. Vull dir, a nivell generacional, aquests 20 anys de diferència, jo amb un WhatsApp ho liquido i ell doncs, té els seus registres, no? Però és un home que ha fet món, ha estat en molts països, en moltes ciutats, coneix molt bé el turisme, el moviment del turisme, et fa una dissertació sobre l'origen del todo incluido, qui pren el sol en el passeig marítim de Lloret de Mar, i te trobes que hi ha uns cotxes ben aparcats que prenen el sol. Llavors té unes construccions que aglutinen la seva experiència de vida i el seu bagatge en el sector del turisme i la dinamització, i és un home de carrer, és a dir, que trepitja la platja i que a més a més observa moltes realitats socials, no? I llavors tenim en José Vilas, que en José Vilas és una persona molt discreta que es dedica a la higiene viària dels nostres barris, perquè és un punt important, el tema de l'higiene. Jo no hi havia atinat tant, però quan una persona va a un hotel, quan una persona va a uns carrers, quan una persona va a un viatge a un lloc, quan una persona agafa un mitjà de transport, una de les primeres observacions que fem és si està net el lloc.
si l'habitació està neta, si la roba està neta, si el pis està ordenat. Llavors, l'ordre i la neteja, que pot semblar en un moment donat algo secundari, és bastant primari en una ciutat. Llavors, aquest home fa carrer i està en l'higiene viària i fa carrer, observa les persones de tu a tu, i és un ofici que, a part que pugui tenir les seves cobertures laborals, és un ofici, per mi, de molta humilitat. Estar tots els 365 dies de l'any escombrant i ordenant el carrer, que després nosaltres, des de la poca consciència, caminem i ho donem per fet que ha d'estar, no? Llavors és aquesta energia d'higiene, de barris, i compromès també amb el tema de l'esport. I podríem continuar. Sí, perquè tenim una llista de 21 persones. Exacte. Àlex, també et volia dir, el PIAI és una candidatura típica, ho expliquem. Vosaltres parleu de felicitat, ho has dit abans, en concret dieu que el PIAI neix amb la missió de generar una societat feliç. Els actes que heu fet públics, als quals hem anat, vosaltres traduïu el que es va dir en el llenguatge de signes, o almenys a Lloret, i no conec cap altre cas, sou l'única candidatura que ho feu, això. També aneu amb una imatge gràfica molt diferenciada, jugueu amb el blanc i el negre sempre, tant amb samarretes, amb tot el cartell, amb una imatge molt específica. A què respon tot això? Aquesta voluntat de desmarcar-se? Bueno, perquè quan volem dir que volem actualitzar, que volem renovar, si no focalitzem l'energia en quelcom nou, la gent dirà, bueno, pues, otro más. No, pues no, otro más, no. Aquí hi ha pocs recursos i venim per feina, hem tingut poc temps. Llavors, el blanc i negre és una decisió d'una conversa amb el director gràfic, que li vaig dir, mira, és un partit polític apartidista. Com? Apolític. Àlex, això no pot ser. Sí, perquè n'estic fent perdoneu, fins aquí, del tema dreta, esquerra i les llets. No, o sigui, les accions, aquella vorera, allò que està espatllat, un viver municipal, gastronomia, què té a veure això amb dreta i esquerra? Volem que vagi bé un treballador, volem que vagi bé un empresari, que també passa moltes males nits. Volem moltes coses que això de quedar-nos al ralentí, esquerra-dreta, doncs no. I ell em va dir, deixeu-me 15 dies. La proposta va ser, quan aglutinem tots els colors de tots els partits, obtens el negre. Ja. Llavors, evidentment, per contrast al logo i perquè s'aguanta, blanc i negre. De fet, són les barres que falten, a més d'una classificació, aquest color que, bueno, el defensarem, però el defensem no de diàleg, l'hem de defensar amb accions. Llavors, l'altre que és... Bueno, el detall aquest de traduir sempre, no?, tots els vostres actes en llenguatge de signes amb una persona de la candidatura. Clar, ciutat feliç vol dir d'entrada incloure tots els segments i totes les persones i tots els barris, les urbanitzacions. Sí, quan nosaltres fem només un públic, però aquests que no entenen, no. Aquests que entenen, sí. Aquests que no hi entenen en aquest llenguatge, no. És a dir, la inclusió és de tot ser humà, inclús del món animal, que aquí també hem fet referència al programa de les persones que tenen animals domèstics, no? És a dir, la inclusió és a tots, la inclusió cultural. Som una vila molt rica en cultures. Llavors hem de trobar aquell equilibri entre mantenir l'originalitat i la identitat de Lloret, que té una festivitat molt concreta, representativa i molt maca, però a la vegada com ens podem nutrir d'altres cultures que també conflueixen aquí a Lloret de Mar. És una ciutat europeïtzada. I he viscut a diverses ciutats i poblacions de la província, i Lloret és una mica les més obertes, però també hem de saber equilibrar amb la identitat del Lloret. Àlex, què és l'humanès? L'humanès, mira, l'humanès és la imatge de l'anterior 3 de maig a la presentació de la candidatura a la sala de plens a la Casa de la Vila de l'Ajuntament de Lloret de Mar, on a les 21 cadires de líders polítics, de regidors, hi estaven assentats gent del poble. Això és humanès. Humanès és apropar, és viure la proximitat de la gestió d'un poble. Perquè la política, malauradament, com que hi ha un valor a la societat que se'n diu la cobdícia, l'arrogància, l'ego, i tot això, aquests valors, no hem après a educar-los, perquè hem après que si al segle XIII hi havia visigodos, ja està bé, el coneixement, però sobre les actituds personals no els hem après, els hem d'aprendre. Llavors, la proximitat és un valor que ha estat en detriment en la política, per això hi ha hagut desafecció política. Llavors, el primer punt és anem a apropar. La gent ha de saber què és l'Ajuntament.
I quan parlem, per exemple, de la Generalitat, que creiem que és un ens extraterrestre, és una prolongació de nosaltres. Però creiem que és una cosa que està en un altre planeta. No hauria d'estar en un altre planeta. Està tot interconnectat. El barri, la ciutadania, ens agrupem, ens aglutinem uns quants amb tècnics en un ajuntament, d'aquests a una Generalitat, d'aquesta Generalitat a Madrid, no sé què, a Brussel·les, però és una prolongació del ser humà i hem d'apropar això, no? Llavors, Humanès és proximitat, és una mirada oberta, és una mirada tranquil·la, és un hola Rosa, bon dia, i se me'n fot si perdo 2 minuts de glòria. Ets una persona, no? I estem avui, doncs, cuidar aquests detalls, no? Cuidar les formes. Si ens han d'esperar, poder, perquè hi ha llista d'espera a l'OIAC, a Montcap, amb inscripcions de matrícula viva, educació. Hi ha molts serveis que estan molt aglutinats, perquè som molts. Llavors, poder el tema d'esperar, el civisme, el fet de que jo hi deixi un paper en el terra, ostres, és que el planeta Terra se'n passarà aquest paper? Ostres, poder no, per què no tinc cura d'això, no? Llavors aquest Humanès, d'entrada, si nosaltres plantegem una proposta disparada i arrogant, la gent ens enviarà a pastar fang. Llavors és les primeres accions des de nosaltres, properes, i tranquil·lament. Per mi del programa, el més important són els eixos i els valors. L'altre és una intenció, evidentment, bastant tàcita, però humilitat d'ofici, sensibilitat, eficiència, sostenibilitat, familiar... Bueno, són paraules per mi com molt properes, no? Aquesta és la finalitat de l'Humanès, de la nostra candidatura i del nostre projecte. Àlex, en aquesta campanya hi ha uns quants temes candents, és a dir, temes estrella que van sorgint a les diferents presentacions, parlant amb una candidatura o una altra. Un és l'Institut Escola, un altre és el Pere Torrent amb el tractament que requereixen de màxima complexitat, un altre és el mercat, l'altre és el nou sociosanitari, l'arribada de l'autopista, tot el que serien patinets i gincs al carrer, UTS, propostes amb neteja, sorolls, temes de precarietat... Com se situa amb tot això al PIAI? Bueno, hi ha un tema que és l'actualització dels barris. Això és una cosa que després jo aterraré amb la realitat burocràtica, ja lo sé. Però poses 4 furgonetes amb 4 totxanes, 20 quilos de pintura i ganes d'actualitzar i netejar la cara, i això és una necessitat sí o sí. 2. Quants centres per aquí Lloret de Mar estan... Quan jo dic ciutat viva, quants centres estan morts? Des del Mercadona, plaça de Toros, de Carabela, des del no sé... O sigui, hi ha 3 o 4 espais al mercat municipal que estan apagats, no tenen vida. Llavors, evidentment nosaltres apostem per donar vida a aquests espais. Hi ha hotels que els propietaris s'han fet grans, els fills no volen continuar això, i llavors poder revisar quin ús en podem fer d'aquests espais per reviure això. Quants comerços hi ha en el centre de Lloret tancats? Llavors hem d'actualitzar això, hem d'obrir persianes, hem de reflexionar en quina economia volem, quin és el nou mercat, perquè clar, aquí a Lloret de Mar hem venut pernoctacions i hem crescut, i hi ha una pregunta aquí. El turisme s'adapta a l'entorn i a la ciutat? O la ciutat i l'entorn s'adapta al turisme? Jo no està aquí l'equilibri, perquè ara hi ha una necessitat, una saciedat d'emplenar llits. Però això és una mica com les botigues dels CDs, no? La gent consumeix de manera diferent i ara pretendre tenir moltes botigues de CDs obertes, la gent utilitza Spotify, jo què sé, és fotut, ja ho sé que és fotut. Hem d'actualitzar, hi ha 500.000 hotels, vale, doncs poder d'aquests 500.000 hem de baixar la ràtio d'hotels i alguns s'han de fer ús per pisos socials, per vivers d'empresa, per generar una facultat a I+D sobre utilització de deixalleria, que nosaltres som els captadors de la comarca. Doncs fes venir una facultat de medi ambient amb joves que disparin nous oficis, reestructurar i ús de la matèria que estem acumulant i que la tenim. A Holanda, a Rotterdam, estan fent carreteres amb material, amb plàstics que es troben a la mar. Però clar, hi ha d'haver una intenció d'evolucionar. Hem de deixar anar, o sigui, el que dèiem abans amb la tele de cul. Qui diria que hi havia una tele que fa 1 centímetre d'ample i es veu millor? Qui no la vol ara?
Llavors, clar, aquí no és trencar, és gràcies, Lloret, tot el que heu donat. Ara implica revisar, i és un tiempo de barbecho, que evidentment ha de continuar, però si volem donar ofici i feina a moltes famílies de Lloret, no només 4 mesos, sinó molt més, implica revisar noves formes d'economia i del món laboral a Lloret, sí o sí. Àlex, hem parlat amb unes quantes associacions d'aquí de Lloret i els hem demanat que facin una pregunta que pugui respondre qualsevol candidat. Hem posat aquestes preguntes en una urna i ara et demanem que entreguis una, què et sembla? El tercer sector, quin valor té? Un hotel el sociosanitari i hotel d'entitats, evidentment que és una cosa necessària, però com que ja els altres partits, els veterans, ja ho porten, a mi no m'agrada repetir les coses i posar la mirada en cosa nova. I si tots els altres estem d'acord, doncs seguir, no? Has de triar un paper. A veure què surt. Quan era delegat de classe a IGB, també fèiem aquests papers. Quin serà el delegado? A veure, què he de fer? De llegir? Llegir i respondre. Pregunta dels amics de la música. Es planteja al seu grup la creació d'un espai polivalent, tipus escola on poder estudiar música, dansa i arts plàstiques. O bé una escola conservatori de música? Ostres, com ho saben, que sí. Sí, una escola d'art i humanitats. Evidentment, no una nova. Agafem un espai que ja tenim mig cuit per aquí mig de Lloret i evidentment hi ha en el programa ho portem, hi ha un espai d'art i humanitats en la que s'hi pugui aglutinar música, dansa, art, pintura, i tot el que escultura pot ser més dificultós, però la dansa, la música, l'art és molt potent i ho volem en el nostre poble també. O sigui, la resposta és sí. O sigui, és a dir, que s'aprofitaria algun espai que ja estigui fet, per exemple, algun centre cívic, algun lloc ja existent, i es reconvertiria. Sostenibilitat, sisplau, no vull més totxo. Àlex, les principals línies d'acció del PIAI són salut, educació, turisme, esport, sostenibilitat, però també parleu d'aspectes econòmics. Ho has parlat abans, donar feina durant tot l'any, lluitar contra aquesta precarietat. Amb propostes concretes, quines serien? Sí, a veure, d'entrada, quan volem que vingui un turisme amb major renta, o sigui, amb més poder adquisitiu, d'entrada hem d'actualitzar sí o sí el passeig marítim, que, o sigui, nosaltres tenim el mar. La gent busca muntanya o busca mar. Nosaltres tenim mar. Llavors potenciem el mar. Actualment tenim un pàrquing que els cotxes estan aparcats veient al mar. Llavors, aquella zona, un centre... A primera línia, A primera línia, sí. Doncs en allà a primera línia un centre gastronòmic cultural on la gent hi pugui passejar. Però a part d'això, tenim una avinguda Pau Casals, vull dir, igual que el tema del castell. O sigui, hi ha moltes coses, però per accedir-hi, si vosaltres podeu baixar a l'avinguda Pau Casals sense caure, és un bon repte. Per tant, actualitzar aquella avinguda. Llavors, a nivell d'economia, evidentment, jo aquí... La impaciència és un enemic d'aprenentatge i això és un avís a navegants. Aquest projecte de PIAI en cap moment ens hem plantejat que sigui una flor d'estiu o sigui d'un maig del 2019, evidentment que no. Venim aquí a treballar, però un canvi d'etapa o una actualització no és ni d'un, ni de dos, ni inclús poder 3 o 4 anys. El projecte està pensat fins al 2032. Llavors, el tema d'economia és generar ciutat universitària, volem ser referents en una facultat de turisme i formacions d'actualització en el camp hoteler i l'excel·lència hotelera, tant en directius com personal laboral, salut laboral, i llavors a facultat de medi ambient i on hi hagi noves formes d'I+D i en què els joves es puguin manifestar i començar a generar un ofici nou des de l'actualització d'ús de recursos. Llavors és una economia primer de generar no transitorietat en el turisme, sinó generar 4 també esdeveniments rellevants al poble. Tu saps Benavarre? No. Coneixes Benavarre? No. I el Doctor Music Festival? Sí. Sí. És un festival musical que es feia en un poble de 4 casetes i 4 vaques. I la gent anava a aquell poble només perquè s'hi celebrava aquell festival. Però anava al poble perquè s'hi celebrava, no perquè estés a la celebració. Llavors, Lloret, amb què som referents?
Sí, ahir m'explicaven que en els llibres d'història i els llibres que fan referència sobre el turisme i en concret Lloret de Mar posava que era una localitat de turisme de consum, diguem, d'alcohol, no? Llavors, en què podem ser referents? Hem de ser referents en una cosa. Hi havia el rally. La gent allà, Lloret Rally. Vale, ara què és? Hi ha moltes coses, però hi ha alguna cosa que cridi l'atenció, Lloret de Mar? Llavors, hem d'actualitzar les etiquetes de la marca Lloret, perquè la marca Lloret és molt potent, però hem d'actualitzar la comercialització d'aquesta. I llavors la feina, bueno, evidentment hem de generar noves propostes de treball. Això ho van dir-ho dos economistes de renom que van venir a Lloret, un senyor Becerra i en Sala Martín. No sabem l'ofici del futur, per tant l'Àlex no ho sap, però sí que hem de revisar, actualitzar i generar noves formes de funcionament. Lloret necessita un canvi? És una pregunta. No, necessita una actualització. I vosaltres diu que... O sigui, la pregunta és, aquest canvi és el PI? Vosaltres diu, ets revolució. Evolució, jugueu amb aquesta paraula, ets PI. Sí, perquè revolucionar d'entrada és l'energia de la determinació, de ser arriscats, de venir aquí a jugar. Venim a jugar. Som els últims del col·le, que es diu, de la classe, però venim a concórrer a aquestes eleccions amb determinació i el coratge de voler tirar endavant això, i hem de revolucionar. O sigui, si anem amb diàleg i amb pretensió bullida, no avancem enlloc. Llavors venim a revolucionar per evolucionar. Imagina't que tens l'oportunitat de ser l'alcalde de Lloret. Quina seria la primera mesura que portaries a terme? Primera mesura, evidentment, el tema educatiu a mi em fa fetge, és a dir, a mi no em valen les paraules, m'avalen els fets. Llavors, revisar a nivell d'educació com anem a nivell de ràtios, com van les places, i allò que no pugui ser, no serà i s'ha d'anar a defensar. A la conselleria jo em faci falta. Però anar a defensar vol dir anar a defensar. Llavors, l'educació no es toca. S'ha tocat, però bueno, forma part, quan diuen no fer política, no, política és polis de gestió municipal d'un poble. Llavors l'educació i la salut, que alguns partits van retallar fa uns anys, ara és tornar-los a posar a la primera línia. O sigui, l'educació no es toca, i no es toca per què? Perquè té una relació, però avui això no us ho explicaré, té una relació directa amb la salut emocional, salut mental i salut física, però ja hi entrarem més endavant. Però l'educació, primera, i dos, els barris. Neteja i ordre dels barris. I, Àlex, diries que en unes eleccions municipals com les que venen el 26 de maig, la gent de Lloret votarà amb el cap o amb el cor? No en tinc ni idea. Jo sempre he demanat... Ara se suposa que es demana el vot. Es demana explícitament, és la diferència amb la campanya i abans. Jo el vot és com dir, vine al meu bar a consumir. No, jo em dedicaré a fer un bon cafè i l'equip s'ha de dedicar a fer un bon cafè. I un bon cafè vol dir una bona praxis, una bona proximitat i defensar els projectes. I si la gent connecta amb aquest contingut, estarà de conya. I si no hi connecta, també. Llavors, la gent ho farà amb el cap o amb el cor? Pues respectarem les dues decisions. Evidentment, aquí hem de viure connectat amb el cor i amb el cap. Vull dir, somiar molt sense cognició, ens anem a idees molt dalinianes, tot i que Dalí va ser un gran artista. Disney també va generar grans coses i també va haver de posar terra i cognició. És a dir, jo demano al lloretenc que tingui cor i que tingui cap, que ens pugui mirar, amb bons ulls o no, però que ens miri. I Àlex, a Lloret hi ha 12 llistes que es presenten en aquestes eleccions. Com veus aquesta situació? I a priori hi ha algun pacte que vegis més natural per part del PI? Amb alguna altra formació? El fet de que hi hagin 12 candidatures, amb un li vaig respondre com si n'hi ha 54. O sigui, nosaltres anem enfocats anem una mica com a la nostra, un punt rebeldes. Anem a fer el nostre projecte. Sí o sí, n'hi hagi 12, 9 o 27. No ens arruga ni nos achicamos. En quant a possibles pactes, evidentment els pactes és aglutinar el programa i els valors del programa. Llavors, clar, si hi ha algun partit que exclou algun segment de la societat o exclou formes de funcionar que per nosaltres són prioritàries, pot ser difícil d'entendre'ns. Llavors, d'entrada, no n'hi ha cap. Poder els que siguin més extremistes, clar, si estem parlant, reculem una mica el passat.
un que d'esquerra, no de dreta, no esquerra, perquè aquests extremistes, clar, obvien a l'altre. Llavors, no ho sé, no sé el tema de pactes. Si hi ha proximitat, si els punts que portem al programa els altres els estan bé, perquè hi ha coses que són molt comunes, pel que veig. La forma d'ús, de funcionament, de parlar, de fer diàleg, del criteri del poble, i anem alineats, al final tot poble vol una estabilitat política, i que si n'hi ha 12 o n'hi ha 7, evidentment és responsabilitat nostra d'aglutinar i liderar una cohesió de grups polítics per generar un projecte de ciutat estable. Àlex, se'ns acaba el temps. És el temps que tens tu per demanar el vot pel PIAI. Lloret, ets tu. Ets revolució, ets PIAI. I vota el que votis, estarà bé. I PIAI et veurà amb bons ulls. Doncs ens quedem amb aquestes paraules. Àlex Maset, candidat del PIAI, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista i venir aquí a la ràdio. Gràcies al vostre temps. Molt bon dia.